Benvinguts a una nova temporada del Soci no se'l pot enganyar. Aquesta setmana comencem forts parlant de les substàncies prohibides al món de l'esport. Tranquils, les imatges no pertanyen a la comunió de Diego Armando Maradona. Tothom sap que aquell dia la farina era exclusivament pel pastís. En tot cas, això serà després de conèixer el nou analista esportiu de Visionaris Digitals, perquè ja se sap que tots els mestres necessiten el seu alumne avantatjat. Take off your coat real slow. Baby, take off. Com han rebut Joan Jiménez i Pancho Bruna el seu nou company Xavier Rondón? Definiria una mica radical. Per ser tertulià, per mi que li falta una mica de puny, no? Perquè ho dic molt paradet i a vegades li pot dir, però escolta, digues alguna cosa. Moltes vegades poder es fotre en terrenos que no s'ha de posar, però cadasqual sap on es posa i carreguen les seves conseqüències. D'això en diem fer amics des del primer dia, sí senyor. Però vinga, a treballar. You can leave your hand on. L'esport espanyol està sota sospita, i no és la primera vegada. Fixin-se si no en aquest bon home. El reconeixen? Sí, és el porter de Malta que va encaixar 12 gols en aquell mític partit contra Espanya. Com poden veure, encara li dura el penediment. I això que viu a Marbella i sense pagar impostos. Menys sort està tenint de moment el flamant campió del Tour, Alberto Contador. Des del 1992, que un bistec no aixecava tanta polseguera. Quins llavis, nano! L'única diferència és que aquest tros de carn no portava clenbuterol. I què coi és això? Visionaris Digitals ha tornat a confiar en els que més en saben. El clenbuterol és una droga que posen amb els vedells perquè pesin més, fa aigua, és dolent. I en un humà quin efecte tindria? Potser tot se li fa més gros. Ah, interessant. Si vols te'n puc aconseguir. En parlem quan acabi el reportatge, perquè això és suficient per donar positiu en un control antidopatge? No. Jo crec que l'Alberto Contador se tenia que menjar una vaca sencera, per menjar pel clenbuterol. Escoltem què hi diuen els nostres analistes. Bueno, no puc opinar perquè no segueixo el ciclisme. Comencem bé, Pancho. Vinga, Rondi, és el teu moment per fer el debut. Que és una manegada al seu equip que havia estat fins ara, doncs per alguna manera castigar que hagi marxat a un altre equip. I tu, Joan? Voldria saber què està passant amb el futbol, amb tots els esports, amb la boxa, amb tot, no? I què en pensen les carnisseres? Hombre, molt sospitós, això. Jo no m'ho crec, que és un muntatge, res, mentida tot. Pues otras cosas habrá pres en vez de clenbuterol. Potser algú necessitaria una mica de clenbuterol. Com ara aquí? No ho diran per algú dels nostres tertulians. I bueno, que jo sàpiga, no. No ho sé, podria dir alguna persona que potser sí que m'intentaria intoxicar. Això és gravíssim. Realment hi ha algú que vulgui intoxicar Pancho Bruna? Pues jo crec que sí, No, l'indici no tinc cap ni un indici, però no m'estranyaria res. Sort en tenim que una de les passions de Joan Jiménez és ser un policia secreta per ajudar els seus amics. A mi m'agradaria, jo el CSI m'encanta, vull dir, però jo crec que avui dia, tal com està la investigació, tal com estan les coses, és molt difícil. És que més tard de mort t'enxampen. Joan, com a agent de la llei, què li faries als esportistes que es dopen i a la gent que vol intoxicar Pancho Bruna? Faria caure tot el pes de la llei el que ho fes expressament. Vull dir, això s'ho ha de deixar a perpetuïtat, perquè s'ha de donar exemple a la gent jove que puja. Doncs això, preneu nota, aneu a dormir aviat i no consumiu coses estranyes. Si més no, si heu de fer esport. Us adeu algú que predica amb l'exemple. I recordeu mai nada, quan el brou arrenqui el bull, foteu-li llegum. Jo no m'ho crec, que és un muntatge, res, mentida tot.